La 34a Festa de la Sega de l'Arròs a tocar de la Casa de Fusta ahir va tornar a ser tot un èxit per a recordar els nostres avantpassats, sobretot a tota la gent del Delta de l'Ebre. U Ràdio vam estar presents i déu-n'hi-do la gresca que havia al voltant de la Sega de l'Arròs, en un bon fer per part dels segadors. A més, també la xaranga suc d'anguila, les balladores de Deltebre i molts ingredients més que van fer una matinal força agradable des de gairebé el cor del Delta de l'Ebre. Lluís García, com a impulsor d'esta gran festa, i la seva senyora Eli, també van donar el tret de sortida, acompanyats per Inés Martí, com a regidora de Turisme de l'Ajuntament Ampostí. Igual que tots els anys, la nostra satisfacció de la meva dona i meua és de poder veure-us, de poder veure la gent que mos dona la força necessària per continuar treballant i continuar fent aquest tipus d'activitats. Agrair, lògicament, als carreters, les persones que mos venen en els cavalls, que són els que després passejaran, vos passejaran a tots i als xiquets, i, lògicament, als sofridors, els que perquè nosaltres poguéssim disfrutar i poguéssim veure el que fan, ells tenen que estar treballant dins del camp. Gràcies als segadors per seguir aconseguint que aquesta festa tingui una continuïtat i tingui un futur. Tenim algun segador jove que bueno, ne tenim, anem augmentant la colla, en tenim 3 o 4, vull dir que hi ha alguns de mitjana edat que també van funcionant. Sapiguéssiu que fa 34 anys lo Delta, o que, bueno, la Ribera que li diem nosaltres, no tenia l'empenta que té ara, i Lluís i Eli van ser, bueno, no sé si uns visionaris, uns emprenedors que dirien ara, i van voler donar-nos a conèixer o recuperar una tradició que s'havia perdut perquè, bueno, la màquina ha anat evolucionant, les màquines han vingut per a quedar-se, i estem aquí, després de 34 anys, recuperant aquesta tradició. Per què? Perquè no volem que es pergui, perquè volem donar-la a conèixer a la gent que ve de fora, també a la gent que som d'aquí, que moltes vegades també desconeixem, la gent possiblement més jove també desconeix com antigament se plantava, com se segava. Per tant, també jo crec que és una festa reivindicativa i que volem que continuï, i jo crec que hem d'agrair, no?, persones com Lluís i Eli, que en el seu moment van tindre aquesta iniciativa i que avui, gràcies a ells i també a altres persones, continua viva, i continua viva donant també a conèixer a tothom.